Bé, primer de tot, gràcies a l'ANC de Santa Oliva per l'invitació. Fa goig veure una sala tan plena. Suposo que és perquè ja es palpa, no?, que s'acosten les últimes hores, no?, i que hem d'estar mobilitzats. Jo no m'allargaré gaire, pel que ens han explicat abans del debat, una mica el fil conductor el portareu vosaltres a través de les preguntes i segur que apareixeran molts dubtes, inquietuds sobre què passarà d'aquí fins l'1 d'octubre i l'endemà d'aquest referèndum. Però sí que m'agradaria fer alguna reflexió sobre com hem arribat fins aquí, perquè en bona mesura ens pot ajudar a entendre la transcendència històrica del moment que vivim. Si haguéssim de situar algun punt d'inici, no?, de l'auge d'aquest moviment sobiranista o independentista, més o menys podríem estar d'acord que un punt clau és l'Estatut del 2006, o més que l'Estatut, les conseqüències que tindrà. No tots recordem allò d'apoyaré la reforma de l'Estatut o que aprovi el Parlament de Catalunya. En qüestió de 5 anys, modificació del Congrés pel mig i aquell famós no sé, m'hosté pillado l'Estatut i la sentència després del Tribunal Constitucional, allò que en un moment, encara aquí a Catalunya, semblava que bona part de la gent tenia esperances, és que el Partit Socialista, després d'una dura majoria absoluta del Partit Popular, era capaç de trobar un nou encaix de Catalunya dins l'Estat espanyol, es va esvair, ens van fer tornar a tocar de peus a terra. I en el fons, la lògica que imperava en aquella acció i que de fet és la que ha continuat fins a dia d'avui, és la de que aquests catalans som mesells, no s'exclamaran gaire. Què s'han cregut? Això de poder-se autotutelar els seus drets, això de poder-se autogovernar, d'intentar buscar un marc de relacions per poder exercir els seus drets, per poder trobar noves formes econòmiques, socials, culturals, de conviure. La diferència està que aquella lògica dels catalans som mesells, aquest cop no es va complir. La gent no es va quedar a casa. La gent va començar a sortir al carrer, es va mobilitzar, primer en defensa de més autogovern, però de seguida els primers compassos exigint l'única solució raonable al conflicte polític amb l'Estat, que és poder decidir si volem seguir formant part de l'Estat espanyol o volem emancipar-nos plenament i crear un Estat. I hem de sentir-nos orgullosos de que en aquests últims anys, que en termes històrics és una nota a peu de pàgina, hem viscut algunes de les mobilitzacions més importants en les últimes dècades, no a nivell de l'Estat espanyol, sinó a nivell europeu i mundial. Mobilitzacions absolutament pacífiques, cíviques, democràtiques, en la qual s'han emmirallat bona part d'Europa i del món. Bàsicament el que se'ns planteja el dia 1 d'octubre, i entenc que bona part del debat girarà entorn a això, es sintetitza en o fem un referèndum o continuem en una autonomia intervinguda, amputada, il·legítima, que ningú ha votat en aquests termes. El que tenim a l'altra banda ja ho sabem. Amb el referèndum, per suposat, no tenim res garantit. Només una cosa, que de fet és el resum de tot. Tenim la possibilitat de fer una nova Constitució. I aquesta nova Constitució pot ser el punt d'inici per modificar tot allò que com a catalans ens ha portat a voler exigir aquest referèndum i a crear un moviment massiu independentista. Perquè res ens assegura que amb aquesta Constitució ho fem millor que d'allà on venim. Però en qualsevol cas, tindrem la possibilitat que se'ns nega sistemàticament des de l'Estat espanyol. Podem tenir la possibilitat de que hi hagi certs drets que estiguin reconeguts i que formin part del panteó d'aquesta nova Constitució, que la gent no se la passi fora de casa per rescatar uns quants bancs, que els nostres pensionistes puguin tenir unes pensions dignes, és a dir, tota una corba de drets, que després en parlarem, que per molta gent aquí al país són essencials. En el fons, l'1 d'octubre és un símptoma o és sinònim de que hi ha una majoria social al país que ha arribat a una conclusió apostoflant, i és que l'Estat espanyol ja no és legítim per governar Catalunya. Ha perdut tota autoritat, governa per uns altres, però no pels interessos de les majories socials. I això des d'un punt de vista democràtic és brutal, perquè el que estem plantejant és fer efectiu l'element fonamental de qualsevol règim democràtic, que és que la gent, les majories socials organitzades, poden decidir el seu futur. A Europa tenim un panorama bastant desesperançador. Per tant, això que fem nosaltres aquí no només té significat pels catalans i les catalanes, sinó que també és un missatge pel conjunt d'Europa, que a algun lloc, a algun punt d'Europa, la gent organitzada i mobilitzada és capaç de guanyar. Molt bé, molt bé.